I més d'un miler de persones s'han manifestat pels carrers del centre de la ciutat, convocades pel sindicat CGT. En arribar a la plaça de Sant Jaume han dipositat a terra 43 flors, una per cada estudiant mexicà desaparegut al setembre de l'any passat a l'estat de Guerrero, dels quals reclamen que continuï la recerca. Amb crits anticapitalistes, els manifestants han demanat més justícia social i menys repressió. I sota el lema...